Restaurant El Paller, a Premià de Mar. Fundat l'any 1972 per la família Serra, actualment regentat per les 3 generacions. A tan sols 300 metres de la platja, aparcament per als nostres clients on poder desconnectar del dia a dia a només 20 quilòmetres de Barcelona. Especialitzats en carns a la brasa, plats de temporada amb productes de collita pròpia, calçots i cargols. Menjadors al museu i a la bodega de Can Serra. Sales privades amb encant. Botiga amb productes de collita pròpia i del Maresme. Terrassa apta per a fumadors. I zona infantil on gaudir dels animals de la masia. Restaurant El Paller, a Premià de Mar.